Y hay que dejar perfectamente claro que el ingreso de España en la OTAN no añade, a mi juicio, nada a la seguridad nacional. Los españoles seremos los primeros en votar la Constitución Europea el día 20. Se trata de España, se trata de Europa, se trata de tus derechos. Hay muchas razones para votar sí. La mayoría del pueblo de Cataluña ha decidido decir sí, en primera persona y con entusiasmo, un estatuto que nos pone prácticamente al davant de qualsevol de las autonomías. El proper mes de maig, todos y cada uno de los ciudadanos y ciudadanas de Barcelona más grandes de 16 años, todos aquellos que construyen día a día, que hacen posible esta magnífica ciudad, doncs es puguin pronunciar amb tota la informació, amb tota la llibertat respecte al futur d'aquesta Diagonal que tant ens estimem. Procés que ha tingut l'acord de totes les forces polítiques presents a l'Ajuntament de Terrassa, per tant, un consens, i això és molt important, a l'hora d'explorar nous camins. Aquestes més de 7.000 persones que han votat també han votat, a més d'ambició territorial, han votat en sentit de ciutat. Referèndum pot ser antidemocràtic? Sí. Miri, Franco organitzava referèndums. Què vols que et digui? Vull dir, és la modalitat preferida dels dictadors, no? Vull dir, la...